imaginar-nos animals del mar de fa molts milions d'anys, quan les aus eren netes i els animals estaven evolucionant. Entonces tot és imaginació, imaginació dels animals que poden tindre qualsevol forma i ser molt bonics. Entonces els animals en un principi jo m'imagino que tenien molt de color, des d'un blau molt intens del mar, ja que la gent vol tant de verd i a voltes el cuidem tan poquet, per almenys les parres, ni arrovellaran ni les cauran els pàmpols, ni per falta d'aigua ni per falta de res les parres aguantaran ahí els pilars. Li farem un fondo perquè faci una doble dimensió en el mar. D'alguna manera representaran aquests pilars almoines, almoines sempre verda. Aquella àmfora, igual com l'altra de dalt de tot, és una representació simbòlica dels dos rius que ens passen per Almoines, el Serpis i el Vernissa, un més curt, l'altre més llarg, un més caudalós i l'altre més de trompa d'àuia, i els dos van a parar a un mar nostre, amb molta varietat de color, de colorets de blaus. Que no s'ha de si baix,